Que ho escolteu? ¿Qué es esto, Enia? ¿Sabes? Los sonidos que acabamos de escuchar son de las ranas que viven en el valle de Rafal-Trubat. Aquestes granotes estan directament connectades amb vosaltres, perquè són les granotes que veu conèixer quan veu estar allà al Vall de Rafal-Trubat. I què creieu que ens poden voler dir aquestes granotes? Doncs jo, entre aquests cracs, rebo un missatge de que si treballem en comunitat per protegir els nostres entorns on habitem, potser els nostres fills i la descendència que vingui podem tornar a veure brollar l'aigua. Pero bueno, hoy es un poco diferente. ¿Por qué? Sí. Perquè, tristament, només 2 dels 16 aqüífers que tenim en tota l'illa d'Eivissa estan en bon estat. La resta estan en molt mal estat, ja sigui perquè els hi falta aigua o estan salats. Pero ante tanta desesperanza, Enia, hoy aquí vamos a encontrar la esperanza, porque todos estos niños que hoy nos acompañan saben que juntos podemos construir un futuro mejor en nuestra isla.